Ramon Espadaler, secretari general de Convergència i Unió. Bon dia. Bon dia i bona hora. A part de decebuts, se senten enganyats per Jordi Pujol? Home, decebuts ho estem, i expectants també de veure com es va descabdellant tot plegat, no? Però sí, jo crec que hi ha una profunda decepció i una sensació que jo puc entendre perfectament, que en determinats moments jo fins i tot també he sentit personalment, com totes les persones que hem treballat a l'entorn i mirant la figura del president Pujol, doncs d'aquest punt de decepció i aquesta és una realitat que existeix i que haurem de gestionar. Vostè va ser conseller de Medi Ambient en l'últim govern Pujol, del 2001 al 2003. Per la seva experiència i el seu coneixement de la vida política de Convergència i Unió i dels governs en els que ha participat, vostè pot assegurar que no s'han cobrat comissions per la concessió d'obra pública, com asseguren, perquè s'està especulant molt, i que, per tant, el que hi ha aquí, com s'ha dit, és un afer que afecta a la família? Jo, si tingués la constància que s'hagués fet aquesta pràctica, l'hauria denunciat allà on correspon, que és davant de la policia. I no li consta? No, en absolut. Li dic que si em constés, no només... I per què Quim Nadal i Josep Lluís Carod Rovira diuen era un clamor, tothom Escolti, ho sabia? Si tantes coses sabien, el que han de fer és posar un coneixement de la justícia, i això és el que pertoca en aquest, o de la policia, l'hora en què s'escaigui. Ni més ni menys. Jordi Pujol hauria de comparèixer aquesta setmana al Parlament de Catalunya i deixar les coses clares? Jo crec que Jordi Pujol ha de comparèixer al Parlament, perquè és bo que així sigui. Si ha de ser aquesta setmana o ha de ser més endavant, en qualsevol cas, això per mi ja no és el substantiu. El substantiu és que el president Pujol, jo crec que ha de comparèixer al Parlament com pertoca i després atendre totes les altres qüestions en l'àmbit doncs, que s'escaigui hisenda i judicial, si és el cas. He estat molt mal educada i no l'he felicitat pel càrrec. No, disculpi'm, me n'acabo de donar. No, mai, jo també he estat molt mal educada i no li he donat la benvinguda en el primer dia de treball a vostè, no. I segurament a molts oients que em sap molt de dieu, greu. Doncs ens posem és que no sé si l'he de felicitar, no. Francament, perquè agafar sí. La Federació de Convergència i Unió en aquest moment de la història i amb aquesta coincidència de circumstàncies, senyor Espadaler, no ha de ser fàcil. No és fàcil, però per mi és una prova de confiança de les persones que m'han fet confiança. El president Mas, el Duran Lleida, com a president del Comitè de Govern d'Unió, i ahir ho va avalar doncs, el conjunt de... ahir no, dissabte, de la Federació. Sí. Per tant, aquesta mostra de confiança jo intentaré correspondre-la. Per tant, per mi és un repte atractiu, francament atractiu. Per tant, accepto les felicitacions. Això és una mica quan vaig arribar a Interior. Hem d'acompanyar el sentiment. No, aquest és un repte realment bonic, és la mateixa sensació. Escolti, avui com a secretari general de Convergència i Unió, que és aquí, hi ha qui especula que el senyor Duran i Lleida va prendre la decisió de deixar d'estar al capdavant de la Federació de Convergència i Unió el dia 21 de juliol, i el dia 25 de juliol el president Pujol feia la confessió. Hi ha alguna connexió entre amb aquesta diferència de 4 dies? Cap ni una. Jo havia especulat sobre la possibilitat aquesta amb el president del Comitè de Govern, també en alguna ocasió amb el president Mas, d'aquest relleu amb molta anterioritat a això. I em consta, sincerament, doncs, que aquesta proposta el president del Comitè de Govern l'havia traslladat al president de la Federació i de la Generalitat, el senyor Mas, doncs feia bastants mesos. També s'ha dit que Duran i Lleida plega perquè no pot sostenir l'estratègia sobiranista de Convergència i Unió. És veritat? És mentida. Duran i Lleida, primera, no ha plegat. Segueix amb la seva responsabilitat. Plega com a secretari general. Com a secretari general, però segueix sent el portaveu president del grup parlamentari a Madrid. Per tant, aquest és un front rellevant amb els temps que correm i tampoc ha abandonat la presidència del Comitè de Govern d'Unió. Va estar escollit en un congrés i exaurirà, evidentment, el mandat i després ja parlarem del que s'escaigui. No? Per tant, primera, no hi ha aquesta retirada, i en segon lloc, doncs, si hi hagués una discrepància, doncs hi ha altres maneres de concretar-la. No hi és. Hi ha un programa conjunt, hi ha un programa compartit, que ens va portar a les eleccions amb tres grans objectius. Crear feina, recuperar l'economia, molt important. Avui hi ha moltes persones, jo els desitjava un bon retorn a la feina, som els afortunats els que podem tornar a la feina, perquè n'hi ha que no tenen una feina per tornar. Primera prioritat del govern. Segona prioritat, a partir de la feina i la creació de riquesa, preservar l'estat del benestar. Aquest no és un tema gens menor, i hem parlat per activa i per passiva, de retallades, d'ajustos, dels problemes que tenim en molts fronts. Per tant, important, i això ho compartim. I tercera, exercir el dret a decidir en la present legislatura. I aquests són els compromisos que tenim i això és el que ens uneix i ens fa fer pinya entorn del president, doncs, la gent de Convergència i d'Unió. Perdoni, però no ha passat desapercebut als oients. Segur que diu exercir el dret a decidir en la present legislatura. Sí.
No se li escapa que hi ha una data i una pregunta, sí, que és el 9-N. Sí, el 9 de novembre. Vostè alguna vegada ha dit hi ha dues línies vermelles, la legalitat i la DUI, la Declaració Unilateral d'Independència. Mm. Aquest, en la seva formació, no tothom posa les mateixes línies vermelles. Josep Rull, en una entrevista aquest cap de setmana a La Razón, deia que no la descartava, la DUI. I el president Mas ha dit que hi haurà urnes sí o sí. Oriol Junqueras també ho diu. Ramon Espadaler, què diu? Si el TC recorre el decret de convocatòria, no hi ha d'haver urnes al carrer? A veure, anem per pams. El que nosaltres diem és el que cal ara és fer la llei de consultes. Encara no la tenim, fixi's. Però la tindrem el dia 19, no? La tindrem el dia 19, si tot va bé, perquè hi posarem tot l'esforç parlamentari, tot el convenciment. I, a més, jo sóc dels que pensa que, a més, aquesta llei s'adequa a la Constitució, al bloc constitucional i a l'Estatut. Així ho va validar el Consell de Garanties Estatutàries, que és, per tant, ja han tingut aquesta prevenció. Per tant, aquest és el primer pas. Després hi ha aquestes veus, doncs, encara ahir, doncs, el president Rajoy, abans d'ahir o fa 3 dies, de la senyora vicepresidenta del Govern Central, que, escolti, és que ens instaven gairebé a no aprovar la llei. Escolta, on s'és vist això, que per una declaració governamental del govern d'Espanya no es pugui el Parlament de Catalunya legislar al respecte, sobre una qüestió que a més s'ha pres la molèstia d'avaluar-ne amb l'eina que té estatutari, per tant, també dins el bloc constitucional, que és el Consell de Garanties Estatutàries. Per tant, aquest és el camí que hem de fer. I després, és molt probable, se'ns ha dit per activa i per passiva, doncs, que hi hagi aquest recurs, la llei, i el decret, i tot el que s'escaigui. Escolta, en aquest moment processal ja mirarem per on hem de tirar. Ja mirarem, però ho mirarem, fixi's. No, però ho hem de saber per on tirarem. Ja ho mirarem. No, d'aquí 4 dies, senyor Espadaler. 4 dies. D'acord, 4 dies, però cada cosa al seu temps. Cada cosa al seu temps. Els tempos en política són substancials. I alterar-los no és una bona cosa. I fixi's, si ara nosaltres sortim i dir, escolti, no, és que farem una DUI, farem no sé què... Escolti, és tant com reconèixer que serem incapaços de fer allò que ens hem proposat fer, que és acabar de fer la llei, fer el decret i a poder ser fer la consulta el 9 de novembre. Aleshores, vostè ha arribat a la Federació de Convergència i Unió per aconseguir que Josep Rull, Santi Vila, Joana Ortega i tots plegats diguin el mateix? Escolti, jo crec que... Té alguna fórmula màgica? Té alguna fórmula màgica? D'una manera molt sustantiva, no diem coses tan diferents. Del Pep Rull, vostès no reconeixen una cosa que deia en la mateixa entrevista. Deia una cosa molt important. Escolti, en cap cas, en la present legislatura, anirem a fer una declaració unilateral d'independència. Això em sembla un aspecte que no és allò secundari. No, home, perquè això ja ho va dir el president Mas aquí el 5 de setembre passat, doncs, escolti, i hi haurà... D'acord, doncs, escolti, si arribem en aquest cas, ja mirarem en el marc dels programes electorals i, si vol, fins i tot m'hi avenço. Jo sóc dels que ha dit, això en aquest cas portes endins el meu partit, jo sóc dels que penso que una declaració unilateral d'independència no hi veig Unió Democràtica fent-la. Però, en qualsevol cas, això ja ho resoldrem quan s'escaigui. Ara el que hem de posar l'accent, la fortalesa, l'intel·ligència, la capacitat, la unitat de les forces polítiques que estem, que vàrem signar el seu dia per la consulta, per fer allò que ens hem proposat de fer l'entorn de la setmana fins al 19 per poder doncs, formular la consulta emparada per la legalitat. I això és substantiu també des de la meva perspectiva. Vostè diu, no veig a Unió Democràtica fent una DUI. Veu a Unió Democràtica fent campanya activa pel sí, sí, el 9 de novembre? Aquesta me l'esperava. Home, ja que no... Nosaltres hem dit per activa i per passiva i, home, sí que demanaria un punt de respecte per aquelles decisions que hem pres doncs, com a partit, que un cop estigui convocada la consulta nosaltres, a través dels òrgans interns, que són plurals, de debat, Consell Nacional i també en els àmbits territorials, debatrem sobre quina és doncs, la posició final sobre el segon sí. Li dic perquè Antoni Castellà, aquí, amb el meu company Marc Garriga, li deia l'altre dia que ell creu que per respecte i en coherència amb la ideologia i les conviccions del fundador Carrasco i Formiguera, la resposta havia de ser sí, sí, per part d'Unió. Perquè això deia l'Antoni, que ens condueix doncs, a aquell model que nosaltres hem defensat, que és la confederació. I també hi ha veus dintre d'Unió Democràtica que creuen que el que també pot conduir a la confederació és el sinó, perquè precisament doncs, aquest sinó és l'estat confederat per la via de la reforma constitucional. Per tant, aquest és un debat des de la nostra perspectiva. Si som curosos amb allò que és el nostre cos doctrinari, que és un model confederal, que és un acord de tu a tu, doncs que hem de fer molta cura, que l'hem de fer al si del partit, i que, per tant, jo crec que ens obre la porta. Jo aquests dies he tingut doncs, converses, aquest estiu, doncs, amb diferents doncs, dirigents i gent doncs, dels àmbits territorials i militants de base del partit, doncs que el que tenim molt clar és que sí que volem la consulta, i per això estem com un sol home al costat del president i de les altres forces polítiques en l'aprovació de la llei de consultes. Sí que la volem, a més, pel 9 de novembre, i per això estem fermament al costat del president per fer doncs, aquest decret que ens convoqui en aquest moment de cara al 9 de novembre. Sí que tenim molt clar
que la primera resposta és evidentment un sí, perquè així no podem continuar. Jo crec que l'estat de les autonomies ha arribat, ja s'ha exhaurit, ja no podem com a país, no tenim sortida, i crec que això és molt transversal, i com que hi ha doncs tota aquesta possibilitat àmplia de sortides en la segona pregunta, jo contemplo com molt seriosament, i crec que també l'hem de posar sobre la taula, doncs de deixar-ho a criteri de cadascun dels militants i dels votants, en aquest cas de Convergència i Unió, perquè fixi's, jo crec que és el que s'adequa més al que és el nostre compromís electoral. Nosaltres amb quin programa vam concórrer? La gent d'Unió, la gent de Convergència i Unió. Amb el concepte del dret a decidir exercit en la present legislatura, aquí estem. I amb el concepte d'estat propi, aquí estem, aquest és el primer sí. I no vam concórrer en un programa doncs, independentista. Per tant, jo crec que fins i tot per pulcritud i respecte doncs, amb quin va ser el nostre programa electoral, i acceptant, evidentment, doncs, que hi ha criteris diferents i que nosaltres tenim un altre concepte que és tan o més important que aquest, que és el concepte, home, de la cohesió social. Crec que és molt més inclusiu deixar-ho a criteri de cadascú, però en qualsevol cas aquesta no és una decisió que prendrà el Ramon Espadaler, el Duran Lleida, el Joan Ortega, no la prendrem conjuntament en els òrgans de govern i de decisió, el més important dels quals, evidentment, és el Consell Nacional, bo i respectant totes les posicions que hi són i que són diverses, com divers és el país. Per tant, no descarta Ramon Espadaler que després d'unes eleccions plebiscitàries, o en el cas d'unes eleccions plebiscitàries en què Convergència Democràtica sí que es plantegés doncs, una declaració unilateral d'independència com a últim pas en esgotades les vies de negociació davant la no resposta de l'Estat a una tercera via, Unió anés en solitari respecte a Convergència Democràtica en aquestes eleccions plebiscitàries. No ho descarta. Aquí no hi som. Jo el que li dic és que l'opinió del Ramon Espadaler, que ha de ser consensuada i compartida, i ha de ser el partit qui ho decideixi, no pas el Ramon Espadaler, és que no veig Unió fent una declaració unilateral d'independència. Ara, cada cosa, evidentment, al seu temps, i no és aquest el temps. El temps que som ara és el de l'esforç per poder votar el 9 de novembre. I em sembla que hem començat així, escolti, sí. Però m'ha de concretar. Doncs sí, li concreto, el 9 de novembre és el nostre objectiu. Escolti'm, Duran i Lleida va parlar de que el centre polític d'aquest país ara estava orfe. Vostè descarta que Duran i Lleida formi un partit polític a part d'Unió? No, és que no està per la labor de formar un partit polític. No, li pregunto perquè com que s'especula de tot... Li responc perquè s'especula de tot i li agraeixo la pregunta. No, en absolut, això no... Duran i Lleida ho ha dit per activa i per passiva molt clarament, públicament i privadament, al si dels òrgans de govern d'Unió. No, això ell no deixarà mai Unió Democràtica ni és un partit polític en paral·lel. És un repensar, un dimensionament del centre polític. Jo crec que canvien moltes coses molt profundes en aquest país, i això és objectivament així, i si no sabem des de la política advertir-ho, aquest desencontre profund que hi ha, que no el resoldrem en dos dies, jo crec que el resoldrem a base d'una suma de moltes actituds individuals doncs honestes, de transparència, de proximitat, de ser més amatents a les crítiques, a les demandes que hi són. Creiem, doncs, ell creu, jo ho comparteixo, que aquest espai doncs, del centre, que moltes vegades veiem com a l'esquerra s'estan movent i molt profundament les coses, a la nostra dreta d'una altra manera també, si ho fem en un context més ampli, fins i tot europeu, déu-n'hi-do de les coses que estan canviant arreu, també aquest espai de la centralitat, que per mi no és un concepte només equidistant entre una cosa i l'altra, sinó que té un contingut per ell mateix, un contingut de l'economia productiva, amb respecte doncs, al principi de subsidiarietat, a la iniciativa social, tot allò que és de la concertació públic-privat, el dret dels pares a escollir el model d'educació que vulguin pels seus fills, i tantes i tantes i tantes altres coses, també el dret del país, de Catalunya, a decidir quin és el seu futur, tot aquest espai, en certa manera, home, creiem que s'ha d'enfortir, que s'ha de repensar sense perdre, i això és substantiu, sense perdre allò que som com Unió, com a Convergència i Unió, però hauríem de ser capaços d'eixamplar aquest espai en el que jo crec que s'hi troba còmode una gent d'un espectre ampli i que en algun moment doncs, podrien sentir-se, certament, manera, doncs orfes o sense uns referents polítics clars, i el pitjor que li pot passar en aquest país és doncs, que es tensioni i es governi més des dels extrems dels arcs parlamentaris, o una altra cosa, que poden donar-se les dues per desgràcia en paral·lel, és que es fraccioni encara més doncs l'arc parlamentari. Després els acords, la presa de decisions, cada vegada és més difícil. Per tant, vostè estaria d'acord amb la proposta que feia Ernest Maragall l'altre dia, dient una situació excepcional com la que estem vivint requereix d'un govern més transversal i un govern que plegui totes les forces polítiques que vulguin sumar-s'hi per defensar el dret a decidir la consulta. Em sembla que l'expressió que utilitzava Ernest Maragall, si no vaig errat, és un govern de concentració. Sí. I això no és exactament. Jo crec que ell verbalitzava un govern de concentració
coalició i el que expressava és un govern de CiU Esquerra, que no és exactament el mateix des de la meva perspectiva. Respecte a aquesta segona, l'entrada del govern d'Esquerra, nosaltres hem dit... Ja han dit tot el que havíem de dir, per tant, res a afegir. Preferiria un govern de concentració? Al respecte. No, jo només dic que són dues coses diferents, que a vegades un vol vestir de govern de concentració un govern de CiU amb Esquerra, que no és exactament un govern de concentració, perquè el Parlament de Catalunya té un ventall bastant i bastant més ampli. Això està, no està en aquests moments sobre la taula, jo crec que cal esperar els esdeveniments, i si em demana l'opinió personal, jo no l'intueixo, no el veig, però en qualsevol cas... El que sí veu és una llista unitària entre Convergència i Esquerra Republicana amb unes possibles eleccions plebiscitàries? Honestament, no. No. Si em demana la meva opinió personal... Clar, li demana la seva opinió. Doncs jo li responc la meva opinió personal, en el ben entès que aquestes són decisions que cal prendre col·lectivament en els òrgans d'un i altre partit i en els òrgans, evidentment, de la federació. Jo crec que ara, en aquests moments, no ho veig, però insisteixo, veurem moltes coses. Aquest és un escenari obert, és un escenari d'incerteses, probablement com mai. Jo reconeixo una sensació, i fa anys que faig política, vostè ho recordava a l'inici de l'entrevista, de dificultat, de predir allò que s'esdevindrà. Doncs sempre tenies unes aproximacions, aquesta vegada hi ha un punt d'incertesa més gran, no? Per tant, haurem d'estar atents, tenir clars quins són les nostres línies vermelles, els nostres referents, i a partir d'aquí ser coherents amb això i fer-nos entenedors i connectar en la mesura que en siguem capaços molt més encara amb la ciutadania. Vostè és el responsable dels Mossos d'Esquadra. La policia està treballant per garantir la seguretat d'una possible consulta al 9-N? Sí, la policia treballa per garantir la seguretat al 9-N i el 8 i el 7 i qualsevol altra data, i l'11 de setembre i totes les dades rellevants. Aquesta la tenim assenyalada perquè hi ha una voluntat política com aquelles dades particularment rellevants, com tenim assenyalades les dates electorals de tot ordre o altres circumstàncies que ho requereixin amb normalitat. Que serà diferent si aquesta consulta és tombada pel Constitucional i es fa igualment? Home, jo contemplo l'única possibilitat de que fer una consulta emparada per la legalitat, evidentment. Jo recordo haver dit en reunions internes, i crec que alguna vegada fins i tot públicament, el que no fan el govern de la Generalitat és fer escollir els Mossos entre el govern i la llei. I aleshores... Perquè el govern complirà la llei. El que faci ho farà a l'empara de la llei i, per tant, els Mossos compliran i faran complir la llei. I, per tant, aquest debat que moltes vegades s'ha volgut posar sobre la taula, per mi no és tal. Aleshores, quan el president diu hi haurà consulta el 9 de novembre sí o sí, és perquè està convençut que hi haurà legalitat per fer-la? Evident, perquè està convençut que hi ha un marc legal que permet fer això. I en canvi el govern espanyol diu que tombarà la llei i que no arribarà ni a haver-hi un decret de convocatòria, va dir l'altre dia. Sí, es van empalentonant i van dient... A mi, d'entrada, aquesta actitud del govern espanyol, que políticament puc entendre aquesta oposició, em sembla tremendament poc respectuosa amb el que és una estructura d'un estat social i democràtic de dret i una divisió de poders, perquè pretendre dir o certificar ja des de l'executiu allò que dirà, en aquest cas, el Constitucional, em sembla un agosarament exagerat. Fixi's que el govern de la Generalitat ha estat tremendament més pulcre. D'acord amb grups polítics que pensaven exactament el contrari, uns i altres vam acudir al Consell de Garanties Estatutàries i no ha sentit cap veu del govern de la Generalitat per cap dels consellers o conselleres del govern, ni menys encara del president. No, és que el Consell de Garanties ens dirà que la llei s'adequa. No, escolti, no ho ha dit. I ha respectat quina era l'opinió i han hagut, a més, alguns vots particulars, cosa que, a veure, hem de normalitzar perquè les perspectives són diferents i ho hem de tenir, evidentment, tot en compte, però hi ha una opinió majoritària d'aquell òrgan que li correspon, sense interferències del govern, ni anar-li dictant al govern el que ha dit, ni pressuposant allò que diria, ho ha fet amb normalitat. Jo demanaria que el govern central tingués també, evidentment, aquest respecte que en democràcia i en divisió de poders jo crec que és imprescindible per generar la confiança en les institucions. Un dels problemes gruixuts que tenim en aquest país és que ja fa molt temps hem perdut la confiança en el Tribunal Constitucional per tota la trajectòria que ens ha portat en la història de l'Estatut, el recurs i de més. Això es deu en bona part per la manca de respecte que li han tingut des de les pròpies institucions. I en aquest cas assistim una vegada més per part del govern central a aquest atropellament del que són les competències de cada àmbit. Dèiem avui a la portada que no ens havíem d'amagar darrere del que hagi fet l'estat espanyol per justificar res.
Però a vostè li consta que el CNI, que la Policia Nacional estiguin investigant explícitament, per exemple, el període, com s'ha publicat, en què el conseller Artur Mas va ser conseller en el seu dia de Política Territorial i Obres Públiques del 95 al 96, per exemple, o que, com publica avui el diari Ara, Jorge Moragas estigués al darrere del dinar de la Camarga del 2010 entre Alicia Sánchez Camacho i Victoria Álvarez. A vostè li consta aquest tipus de guerra bruta? Que, d'altra banda, deixi-m'ho dir, José Antonio Zarzalejos, l'exdirector de l'ABC, dona per fet i ho publica així, com dient, sí, benvinguts al món real. Si a mi em consta que el CNI està investigant doncs, l'acció política d'un membre, sigui el president Mas o sigui qualsevol altre membre, doncs francament seria denunciable, perquè no és el CNI a qui li correspon fer aquestes coses, ni molt menys. Em semblaria una autèntica barbaritat. No em consta que així sigui. Hi ha hipòtesis doncs, que poden conduir a pensar que és una possibilitat certa, però a mi certament no em consta. No. Tenen més efectius aquí que abans? Sánchez, i respecte a la senyora Sánchez sí. Camacho, doncs bé, ara que tots reclamem, també nosaltres, que el president Pujol doncs, doni explicacions en seu parlamentària, doncs probablement el que ha de fer ella també és allò que no s'ha dignat a fer fins al moment, que és també donar-les les explicacions en seu parlamentària que estan demanades, votades per la majoria de la cambra des de ja fa molt i molt de temps. De tota manera, si s'arribés a escatir que el gabinet de presidència de Mariano Rajoy estava assabentat d'algunes de les informacions que ara el mateix president Pujol ha reconegut, és a dir, l'existència d'aquests fons particulars a Andorra, i no es diu fins al moment en què justament els interessa, com ahir feia notar Oriol Junqueras en una entrevista que li feien a l'Ara, doncs seria certament escandalós, no? Perquè això és fer ús... Ho seria, sens dubte, perquè és fer un ús absolutament indegut i fraudulent doncs, del poder que t'ha estat encomanat, doncs no pas per fer aquestes coses. Si hi ha irregularitats i algú té coneixement, el que cal fer és posar-ho en mans de qui cal fer, que és de la policia, de la fiscalia, en aquest cas, que a més aquest país té una fiscalia especialitzada en qüestions de corrupció. Tot el demés que s'escapi d'aquesta pràctica doncs, és evidentment reprovable perquè no són els procediments que ens hem donat a nosaltres mateixos per ser garantistes en el marc d'un estat de dret. La policia, ara abans em deia, no ens faran triar entre legalitat i defensar, aquest debat no el volem tenir. No els farem triar. No els farem triar, però evidentment l'escenari seria molt diferent en un cas que en un altre, és a dir, amb una consulta diguem, consentida per l'Estat o amb una consulta no consentida per l'Estat. Això vostè el posaria en una situació insostenible? Home, és evident, però és que aquesta hipòtesi, li dic molt honestament, no la contemplo. Jo no estic al govern ni cap membre del govern està al govern per incomplir doncs, el que és el marc legal. El que estem és per dotar-nos d'un marc legal que ens permeti fer allò que volem fer. I fixi's, perquè estem convençuts que el problema que tenim damunt la taula no és un problema de legalitat, sinó de voluntats polítiques. Ja tornem a tancar el cercle en aquest sentit. Si hi ha una voluntat política que això es pugui fer, doncs això certament es pot fer. Els camins, evidentment, hi són. Només cal llegir, i ens n'hem gairebé oblidat, doncs una darrera sentència del Tribunal Constitucional en el que hi havia camins per poder fins i tot fer doncs, la consulta. Jordi Fernández Díaz, Jorge Fernández Díaz, el ministre de l'Interior, reunions mantingudes amb vostè, s'han vist aquest estiu, hi ha previst seus contactes, és possible que Policia Nacional i Mossos d'Esquadra no tinguin la relació fluida que han de tenir? No, nosaltres tenim una relació fluida, hem tingut desencontres, i això és una dada, evidentment, objectiva, però parlem amb normalitat. Jo no m'he vist amb el ministre Fernández Díaz, sí que hi he parlat, en algun moment puntual aquest estiu, sense aprofundir massa, però la relació entre els cossos policials doncs, és correcta, funciona. Tenim temes conjunts que ens ocupen i ens preocupen a totes les parts. La setmana passada vam assistir doncs, a tot el tema doncs, del jihadisme. Nosaltres estem treballant amb absoluta normalitat amb aquest tema i amb absoluta coordinació, no només amb la Policia Nacional i altres cossos de policia, sinó amb la mateixa Audiència Nacional, en la més absoluta normalitat. Tenen detectats casos a Catalunya de jihadistes que estiguin o que hagin viatjat sí, per incorporar-se, quants? Alguns casos hi són, no tampoc es tracta de quantificar-los, el ministre haurà de donar una xifra a nivell d'estat, sí. Però per mi el substantiu és, escolta, no tenim més risc del que tenen els nostres països del nostre entorn europeu, ni l'estat espanyol ni la resta d'Europa. D'aquí la conseqüència doncs, que hem de continuar treballant com ho fem, tenint gent especialitzada i tampoc, i m'ho han d'entendre, explicitant a veure què fem ni on són els focus més problemàtics. Alguns problemes hi són, però tampoc cal treure's en absolut de context. I continuar treballant
coordinadament, que això és substancial, i això ho fem. Ramon Espadaler, li agraïm molt que hagi vingut avui al matí de Catalunya Ràdio amb aquesta, naturalment, actualitat centrada en el partit. Segur que com a conseller d'Interior aquesta temporada esperem que no giri altra feina que la que sigui. M'agradaria acabar aquesta temporada com he acabat aquest estiu, dient als meus companys del Consell Executiu, el més important que tinc a dir-vos és que no tinc res a dir-vos. Hem anat bé de foc, hem anat molt bé d'accidents, ahir vam donar unes xifres molt positives, hem reduït també alguns aspectes de fets coneguts, allò que dèiem fets coneguts, de delictes i faltes. Queda molta feina per fer, no ens podem instal·lar en el triomfalisme ni tan sols en els incendis forestals, que la campanya no s'ha acabat, que encara ens queda tot el setembre i que hi ha territoris com el Priorat que hi plou molt poc, malgrat des de Barcelona a vegades sembli que plou al Reu quan plou. Esperem, doncs, que no hàgim d'informar de cap incendi. Senyor Espadaler, moltíssimes gràcies per haver estat aquí aquest matí.